L'Organització Mundial de la Salut, a través de les seves recomanacions, ens indica la necessitat de fer intervencions en relació a les infeccions nosocomials i, en concret, ens apunta la necessitat de fer actuacions sobre la higiene de mans amb solucions hidroalcohòliques. Aquesta és una iniciativa que adopta el Departament de Salut dintre del procés de seguretat de pacients i que incorpora també el Pla de Salut de Catalunya. S'ha demostrat de manera clara l'evidència científica d'aquest tipus d'intervencions. Per tant, nosaltres des del Departament de Salut volem animar els professionals del sistema sanitari a incorporar aquesta pràctica de la utilització de solucions hidroalcohòliques en el sentit de millorar la higiene de mans en les seves pràctiques ordinàries per tal de millorar la qualitat i la seguretat en els nostres centres assistencials. La tècnica que cal aplicar per l'antisèpsia de les mans amb un preparat de base alcohòlica és aplicar el preparat al palmell de la mà i friccionar. Palmell contra palmell. Palmell de la mà dreta sobre el dors de l'esquerra i viceversa. Palmell amb els dits entrellaçats. Dors dels dits contra el palmell oposat amb els dits travats. Fricció per rotació dels dits de la mà esquerra tancada al voltant del polze dret i viceversa. Fricció per rotació de les puntes dels dits units sobre el palmell de la mà contrària i viceversa. La higiene de les mans és la mesura més important i més senzilla per evitar les infeccions relacionades amb l'atenció sanitària. S'ha demostrat que la manca d'higiene de les mans és la principal causa de transmissió de microorganismes d'un malalt a l'altre, o al personal sanitari o als parents. Si les mans no estan visiblement brutes, la tècnica d'elecció és la desinfecció de les mans amb un preparat de base alcohòlica en les situacions següents. Abans del contacte amb el pacient. Abans de realitzar una tasca asèptica. Després del risc d'exposició a fluids corporals. Després del contacte amb el pacient. Després del contacte amb l'entorn del pacient.